La vida de l'art comença sempre amb les mans. Mans que veiem a les pintures rupestres de les coves antigues. Mans al judici final, la capella Sixtina del Miquel Àngel, on Déu assenyala a l'home el seu destí amb un dit, però sense arribar a tocar-lo, per donar-li llibertat. Mans d'un extraterrestre ET que ens diu que fins i tot hi ha altres mons, altres vides, altres llibertats. La vida de l'art, amics, comença amb les mans. Una història sempre comença amb una figura retallada en un espai que li és propi. Ell i la seva circumstància. El nostre personatge el definiria com a home petit físicament, però un gran home. Les seves mans sempre en contacte amb la matèria i el seu pensament amb l'esperit de l'art i la poesia. Un home que viu en pau. Som fills del fang, però necessitem els artistes per ser pols d'estel. És magnífic. El fang és el material de la creació. El fang és la matèria viva, viva per excel·lència, no? Ara deu ser el més difícil de treballar. Sí i no, perquè pots fer i desfer. Si no et plau, tornes a pastar-lo i tornes a recomençar, no? Té aquesta cosa, la veritat, i després saber molt amb el tacte, la veritat, les mans, el prema, l'acariciar-lo, i cada fang, segons la procedència, té una personalitat diferent. O sigui que el fang té vida. Té vida i personalitat. Quan tu treballes el fang, notes la vida. Sí, t'està dient coses, sí. I en canvi la fusta és una mica ferir la matèria, no? Sí, la fusta té la veta, seguir la veta, no? Que a vegades et revela la veta aquesta, veritat, i a vegades et clava l'estella. Vull dir que no. Sí, la fusta té un altre tipus de vida, no? És una altra cosa. Però en canvi reflecteix poder millor la natura feta natura, no? O sigui, la plasmació, la finalitat última, no? Perquè, clar, el fang se pot estar desfer, la fusta ja no. Sí, la fusta, digués, és perible, no? És molt raro trobar un bocí de fusta de tant de 2.000 anys, per exemple. En canvi, terracuita sí. O sigui, enganya una mica això, no? El fang és més etern que la fusta. L'artesà ha de començar amb aquestes dues matèries o bé hi ha altres? No, així com l'artista plàstic, l'imprescindible és el dibuix, per l'escultor el fang és imprescindible. I després venen altres matèries i altres tècniques, tot això, no? El fang és únic, no? Tu ets un home d'ofici, que vas aprendre l'ofici des de molt petit i que, a més, vas estar rodejat sempre d'artesans d'ofici. Aquesta sapiència que s'adquireix, suposo que ha marcat la teua vida per sempre, no? Sí, i a més la ideologia, el pensament que un té, no? Jo encara pertaneixo per herència en aquells àcrates de que, primer de tot, l'orgull de la feina ben feta, no de l'amo que tens. Vull dir, el teu amo és el teu ofici. Això... Això és l'ofici de l'artista, de l'escriptor. Ser tu. Això és el que et dona força, sí, i convenciment, clar. I llavors això és el que dona força davant de l'ignorant que no té força. De l'ignorant i del que sigui, La veritat, hi ha moltes poques coses de què jo, per exemple, no dubti, no? Menys
del meu ofici. Això no em falla. Ara, fixa't, tu fas fang, tu fas fusta, tu fas ceràmica, tu fas... Ho fas tot? Què passa? Això és forçat per les circumstàncies, perquè si hagués quedat jo a Barcelona, segur que m'hagués especialitzat en un d'aquests oficis. Però aquí és un país petit on et tens que diversificar i tocar tot. I això ha estat una sort, oi? Allò que diuen, home de molts oficis no és mestre de cap, no? Tens també això, perquè si vols tocar-ho tot, o estàs obligat a tocar-ho tot, no pots dominar-ho tot bé. Bueno, però perdona, però jo amb això dissenteixo, home de molts oficis, pot ser un gran artista de tot. El cas teu és extraordinari, o sigui, no hi ha res que no facis i res que no facis bé. No, és la veritat, és qüestió de repassar tota la vida. A l'hora de treballar, a l'hora que fas això, un intenta ser honest amb la feina, El que passa és que moltes vegades la feina també, el que no l'entén massa, o el deshonest, no la sap acabar de comprendre, no? O sigui, poder és el pas de l'artesà a l'artista. L'artesà fa les coses ben fetes, però l'artista els hi dona ànima, no? Tu has donat ànima a les coses. Bé, és que això de l'artista creatiu i tot això, sí existeix, evidentment, no? Però té que ser molt difícil de que a cara parida nova que faci un artista, que sigui completament original. Per exemple, els grans artistes que jo admiro tantíssim, com el Tàpies o el Miró, es repetien molt, també. Van trobar una fórmula i tal, no? Són creadors i tot això, i és ben seu, perquè s'ho van inventar ells, no? Però penso que té que ser molt... Cada vegada que agafes la matèria o el que sigui, inventar de bell nou tot, no? És curiós perquè en la teua obra vas molt a les arrels, o sigui, a la persona, és una mica el país, el paisatge i el paisatge, no? I a més, tots ells els fas tal com són, fins i tot els recrees, no? I els teus quadres, el microcosmos d'Andorra, per exemple, podria ser l'antecedent, jo el trobaria, doncs què sé jo, amb els retaules del Renaixement, no? Amb tanta gent, tota diferent, tota de poble, les cares de cada un d'ells reflecteixen fins l'ofici que fan, no? Això a tu t'ha donat un segell d'autenticitat i a la vegada has sapigut crear un país que ja no és, però que en canvi ha quedat reflectat en les teves obres. Això suposo que per tu és un motiu d'orgull, però també de tristesa, de veure que aquest país que era tan bonic, no sempre és tan bonic com era. Sí, certament. Jo tinc una dèria, que és aquesta, diguéssim, de mirar enrere, ho faig conscientment, sé ben bé el que em faig, no hi havia precedents, no hi havia... Després ha sortit molta fotografia amagada, que no sabíem, grans documents en fotografia, però no treball manual basant-se en la tradició, oi? Això a mi em dona una satisfacció i també l'obligació de perseverar-hi, però de passada també té el seu preu i és de segons qui i té com un menyspreu per aquesta cosa, com en diem, kitsch, no? Sí, però no és kitsch, el kitsch és una altra cosa. Sí, però és que el que et fot és que diuen kitsch d'això, pejorativament, no? Bueno, con su pan se lo coma. El kitsch és un realisme mal fet. Sí, o pompier, o art pompier, digue-li com vulguis, no? Me'n fot. Perquè fixa't que tu agafes tot el que de kitsch no tens res, agafes tot el que és autèntic i real, però per una altra banda tu tens obres que, tipus Brosa, tipus Cristòfol,
És que m'estàs traient una gent... No, però te vaig ficant el paral·lelisme que ets tu mateix, també. Tant de bo, tant de bo. Clar, és el Cristòfol, el petit Cristòfol, una figura immensa del nostre art. Te tinc que dir que tu me'l recordes molt, amb tot. I el vaig conèixer. Doncs va ser una sort per tu. El defecte que tenia era que era molt humil, massa humil. I el Brossa, doncs, la figura màxima que tenim nosaltres, de tot, d'ingeni, d'humor aquest, diguéssim, de no sé on, però que el Brossa quedarà per sempre. La teua obra mestra, La Verge de Meritxell. Doncs sí, següent com ens ho mirem, perquè si algú va considerar que era digne d'anar a la foguera, sacrificar-la, doncs segur que era bona. Tu vas despertar a la realitat, com diu o canta una cançó del Cole Porter, veient que tenies que anar a lo més bàsic, o bé ja vas veure que podies prendre volada i crear elements artístics nous, aportar tu la teua especial experiència, però sobretot la teua vocació d'artista dins del món d'Andorra. Jo venia d'un món laboral de família d'artesans i vaig començar anant de taller en taller, i que és com em penso que un es forma així o es formava així. A Barcelona, doncs estava dintre d'aquest món, de professional, però a l'arribar aquí a Andorra sí que en seguida me'n vaig donar compte que hi havia un futur, que hi havia un pla a fer, tot un univers nou que estava per encetar. I sí. I vas començar. Jo recordo una frase que el Nelson Mandela li va dir al Quincy Jones fa temps, que era oberto. Oberto, amb el llenguatge sud-africà, vol dir obrir-se a la societat i que la societat s'integri en tu. Què va ser més difícil? Obrir-te tu a la societat o que la societat se t'integrés? Això no hi he pensat mai. Jo penso que va ser més difícil per la societat andorrana de les èpoques acceptar-me, perquè, clar, la meva actitud i tot això es notava que jo era de fora i que més aviat, no sé, que no era de dretes, no?, per dir-ho d'una manera. Jo no em va costar gens ni mica, perquè com que Andorra és tan acollidora i semblava que estigués a casa, amb l'avantatge de que no era una dictadura això, evidentment, no?, que era un país democràtic i més aviat paternalista. A mi no em va costar gens ni gota trobar-me a casa aquí. I vas començar, però clar, tu no solament t'has quedat amb l'art, has participat i d'una manera molt activa amb totes les manifestacions i promocions culturals. O sigui que, partint de la base de les arrels màximes del país, perquè tota la teva obra és una obra extraordinàriament fidel amb un país, amb unes gens, amb uns costums, fins i tot amb uns colors. Al costat de tot això, en canvi, vas saber crear un altre món, un altre univers de cultura amb el qual intervé ja tothom, i no solament tu, sinó la resta de gent. La teva activitat dins de la xarranca o la teva activitat amb els congrés d'escriptors, aquesta voluntat de fer pinya, t'ha durat molts anys. Sí, i encara fins ara, des de... Bueno, no hi havia associacions en Andorra a l'època. La primera que va tenir una estructura i autoritzar i tot això, que va ser tota una epopeia diplomàtica, com aquell que diu, va ser que també vaig formar part
dels fundadors del Cercle de les Arts i les Lletres. Sí. I bé, sigui pel meu tarannà o sigui perquè faig cara, jo què sé, potser de bon Jan, no ho sé, doncs bé, ja es considerava el Sergi d'això. I sí, a vegades és dur perquè, clar, sempre és voluntarisme, no? I a vegades, per la butxaca no li va gota bé. Però bé, com que és així, doncs és així. I penso que em moriré sent així, perquè, com ho deia la Maria Aurelia Capmany, els catalans fem la cultura després de guanyar-se el jornal, no? I, bueno, ja un ho assumeix. Tu defenses la terra dels artesans o la terra dels artistes? És que jo penso que no es pot ser artista si no s'és artesà. Sí, ara en aquestes corrents que hi ha, diguéssim, de neoespontaneïtat o figurada espontaneïtat i tot això, però si no hi ha ofici, com pots escriure, veritat? No sé. I viceversa. Un artesà, si és creatiu, pot ser artista. El que sortir de la rutina, llavors, del dia a dia, de les feines d'encàrrec i tot això, en fi, és complex. No crec que ningú encara hagi arribat a definir a on es passa de l'artesania a l'art o tal, no? Però jo crec que va molt junt, va molt junt. Però tu no creus que moltes vegades certs artistes, entre cometes, que no són poder massa artesans, ens fan passar gat per llebre? Sí, juguen molt a l'intel·lectual, moltes paraules, molta teoria, tot això, i alhora la veritat doncs resulta que són un de tants dintre d'unisme dominant en aquell moment, no? N'hi ha que no, que són verdaderament que fan la parida ells, no? Però hi ha molt de mimetisme amb això. És fàcil d'anar al gat per llebre, que dius. El que passa és que el mimetisme queda molt fàcilment escombrat amb el temps. O sigui, què ha quedat de moltes de les coses que en un moment donat, o de moltes de les persones que en un moment donat ens van dir que eren grans artistes? Sí, això és veritat que els que, pel que sigui, perquè estan en uns medis, perquè hi ha capelletes, per el que sigui, passen per grans artistes i el temps ho aclara. El temps passa el temps i després queda el solatge de la qualitat, no? És així, això és així. I sempre serà d'aquesta manera, no? Jo sempre que trobo, sempre que segueixo i persegueixo la teva obra, tota la teva obra, perquè no és solament la gràfica, és l'escultura, és tot. Ets un home, o sigui, me ve una frase que alguna vegada t'he comentat. O sigui, tu ets una mena de julivert. Sí, el julivert és una herba aromàtica, bonica, verda, o sigui, verda d'esperança, i que s'utilitza a tot arreu. O bé per decorar, o bé per condimentar, o bé per afegir-li gust. Però sense julivert sembla que la cuina no està completa. Aquesta feina teva de ser julivert de totes les manifestacions culturals no et cansa una mica? Sí, cansa. Finalment el julivert pot atipar en mi i en els altres, no? Sí, això està molt bé. A més, recorda aquella cançó popular que cantaven de petits, el julivert meu. Sí, ho trobo molt bé, simpàtic. Ho dic perquè fixa't que fins i tot escrius, cosa que no tot artista fa. Sí, això ha vingut sol. És el violó d'Ingres, no? És un divertimento. I a vegades perquè necessites escriure, perquè necessites dir el que penses, oi? No em considero escriptor, i ho envejo molt, ostres, això... Clar, el que un no sap fer és el que més t'agafa gana, no?
no és el meu, no és el meu, però bueno, tu sí, allò, quan s'escriu es pateix i es disfruta alhora, no? És una cosa apassionant. És un ofici complicat, no? Sí, complicat, i el mateix que les arts o la plàstica, es poden dir mil bajanades, no? I ben escrites, inclús, no? Però és difícil, sí, és molt difícil. Pot ser perillós, també. I extremament perillós, sí, en èpoques on et poden posar a la Modelo i això, sí. El que passa és que, clar, un home, un humanista, perquè al fons l'art no és res més que un pur humanisme, un humanisme ha de ser lliure. Un home lliure ha de saber poder expressar tot el que pensa. Fins i tot, ha de poder defensar el que altres pensen i ell no, però que és necessari que pensin, que sap escoltar i que sap parlar. Això, en aquest món actual, on el llibre que més se llegeix és el llibre de comptabilitat, no pot ser una mica trist per un intel·lectual, per un artista. Sí, si et poses a pensar això, està clar que i depriment, en veritat. Sí que potser sí s'ha perdut aquella espècie de quixots que hi havia que a través de la ploma defensaven causes justes, causes, diguéssim, que cridaven al cel, no? Com a l'Emile Sola quan va defensar el Dreyfus i totes aquestes coses. Ara, bueno, potser n'hi ha masses i tot, no? Perquè s'ha banalitzat, això, s'ha banalitzat. Tothom fa veure que va a favor d'això o d'allò i de la democràcia i després se senten i es foten a l'habano aquell i la copeta, no? Clar, el problema és que el jacús del Zola va ser al segle XVIII, no? O sigui, i avui dia hi ha poca gent que acusi, és més, tothom amaga. Vull dir, tu no creus que el món artístic, el món intel·lectual d'aquest país tindria que acusar més de lo que fa? Que està una mica adormit en aquest aspecte, que es tindria que fer sentir la seva veu precisament per ser una veu qualificada? Doncs sí, hi havia una espècie com de dormidera, l'opi del poble que deia aquí, deia la Rouge, no? Sí. Doncs que entre el futbol i el no sé què, i el tal, anaven passant i tothom anava fent. Però ara aquesta sotregada que ja fa 4 anys que dura, de que no acabem d'aprendre, perquè l'austeritat està molt bé quan es fa espontàniament, perquè un troba que és millor inclús, no? Però això ja ens posarà a lloc, ja ens posarà a lloc i ja veuràs com recuperarem valors. Això no va amb tu, perquè tu ets un home, jo diria que fins i tot escèptic. Sí. Vius com t'interessa viure. Sí, a vegades un és virtuós doncs perquè si no ho ets tens mals de ventres i migranyes, no? Bé, no té cap mèrit, però sí, estic tan acostumat que sí, una mica com un monjo, un pèl, si es vol. El que passa és que és un monjo laic. Ah, sí, perquè té que ser molt fotut, rebre les ordres d'un bisbe i tot això, i l'obediència, no? Però encara que un sigui obedient, almenys poder tenir la possibilitat de no ser-ne d'obedient. Bé, resumint una mica tota aquesta petita xerrada, podríem arribar a una conclusió. Una conclusió, jo no sé si bona o dolenta, però és la que és i tenim que acceptar els fets. I és que l'important a la vida, sobretot amb la vida de la cultura, no és arribar tard. L'important és arribar. Exactament. L'important és arribar sense data, sense rellotge, i arriba, millor, quan menys tu penses, no? Però sí, és molt difícil, de totes maneres, arribar tard o d'hora si no hi ha diners. La cultura també té un preu. I encara que estem acostumats a no cobrar mai, doncs és que és imprescindible. Si no hi ha diners, no hi ha cultura. Està així. I és barat, sempre és barat, la cultura.
molt més barata que qualsevol altre producte. Qualsevol, o qualsevol futbolista, o qualsevol... Sí, Gràcies, infinitament. Sergi Mas. Anem cap al crepuscle ardent i la muntanya donarà pas a l'ombra. Un ocell vola. La mirada, paraula i pensament van amb ell. Sergi Mas.